perquè una rodi té que tenir un eix central. Hem fet el cotxe perquè a ciències hem estudiat l'eix central. Hem fet aquesta nòria perquè estàvem treballant en classe amb sa roda i en plàstica hem fet una maqueta de sa nòria amb un eix central. Aquesta ruleta perquè hem fet el treball de la roda a una classe i per rodar tenia que tenir un eix central i per això hem triat sa ruleta. Hem triat aquesta maqueta perquè estàvem estudiant el roda. Aquest cotxe el vam fer perquè a una assignatura d'escola vam aprendre l'eje i per què girava sa roda. Hem fet aquest treball perquè hem estudiat sobre sa Aquesta roda. maqueta perquè hem estudiat la roda i gira perquè té Hem un eix creat central. aquest cotxe perquè en la classe hem estat estudiant com es va crear la roda y teníem que fer una maqueta de algo que llevara una roda. El nostre camió es diu el camió impossible. Perquè pot disparar, volar, anar a l'aigua i també Pot ir ràpid i també té ràdio i pot pintar. Hem agafat el cotxe perquè és un vehicle que utilitzem molt i hem elegit el color morat i el rosa perquè són uns colors que ens aporten alegria i molt inusuals en un cotxe. S'ha agradat molt fer la maqueta. Hem triat sa nòria perquè té l'eix central i ens agrada molt. i nos ha agradat molt. A nosaltres nos ha agradat molt i era molt divertit. I hem estat supercontents. M'ha agradat molt i també El cotxe està fet amb material reciclat i m'ha agradat molt fer-lo perquè l'hem tingut que pintar, ficar-li rodes i roda bastant bé. i aprendre més los ejes, com pot girar. difícil, pero ha sido molt Ha divertit. sido un poco fácil y un poco difícil para saber cómo lo... La maqueta ho hem fet amb materials reciclats, ha estat un poquet difícil i ens va agradar.